Sí, sí, tot és un bon moment d'aprenentatge, però jo no vaig aprendre, seguia consumint a partir del d'avui, feia qualque d'això, no i això, la mil i un poc, i això. I jo feia feina, però a fin de setmanes, pues botava, pues normalment va sempre ben consumit. El fin de setmana era com una escapa, de vegades estava 2 mesos, tot això, però normalment era el fin de setmana. Tenia feina i res, anava ben equivocat. Bueno, jo era multiaddiccions. Des de l'alcohol, que vaig començar amb alcohol, vaig fumar qualque porro, hachís Maria, i llavors vaig pegar també l'èxtasis i fins a la cocaïna. Sí, claro, si jo canvio el món. Si jo faig el canvi, canvio el món. Que és això que m'he trobat ara. He tardat en canviar, en deixar-lo, perquè anava deixant, anava entrant, anava deixant, però sí, anava molt equivocat. Però mai és tard, quan t'has dit? No, de fet, he vist una vida super estable i tot això. La vida m'ha atrapat una altra vegada. Per de voluntariat, quan el troben que m'han de cridar, me criden i estic dispost a fer qualsevol cosa, d'anar a ajudar a la cuina, a fer net, el que sigui, manar un cotxe, el que sigui. Estic molt agraït a Projecte Homo i vull col·laborar un poc amb Projecte Homo també.